Valorem molt positivament la nova regulació i protocol que a partir d'ara doncs, regularà les activitats extraescolars. A la Pere Tarrés li donem molta importància a les activitats extraescolars perquè donen doncs, aquell complement educatiu perquè donar a l'infant aquesta educació 360 i, per tant, complementar el que és l'educació a l'escola amb aquesta educació que es dona fora de l'horari lectiu. A partir d'aquí, aquest protocol estem segurs que trencarà amb aquesta incertesa que arrosseguem des de fa tants mesos i, per tant, animem a les famílies a que a partir de les activitats extraescolars com a activitat segura que són, doncs, apuntin els infants i els donin l'oportunitat d'adquirir aquestes competències globals. Fem una crida també. Les activitats extraescolars són una eina bàsica importantíssima per trencar la bretxa social. Tots els infants han de tenir totes les oportunitats i, per tant, demanem també a les administracions que facin el possible per garantir l'accés universal a les activitats extraescolars per part dels infants. A la Pere Tarrés, igual que ho hem fet aquest estiu amb les activitats d'estiu, amb els casals, les colònies com a activitats segures, som capaços de garantir aquesta seguretat en les activitats extraescolars. La Pere Tarrés, amb aquesta expertesa de 60 anys, és una garantia per dur a terme aquestes activitats de forma segura i de forma realment atractiva pels infants i per les famílies.